Quan la nit cau, el món es transforma. Les ombres es mouen, els vells secrets desperten i les històries que creies oblidades tornen a respirar. Això és Llegendes de mitjanit. Un viatge a través dels mites, les rondalles i els misteris més antics de casa nostra. Si vols seguir descobrint aquestes històries, deixa que la nit et guiï. Subscriu-te al canal i acompanya'ns en aquest camí de foscor i memòria. Respira fons, apaga els llums i deixa que la nit et parli. La llegenda del cor menjat. La història de Guillem de Cabestany. Quan la nit s'estén sobre castells i muntanyes i el vent passa lentament per damunt dels camins antics, encara sembla que es puguin sentir les veus dels trobadors. Homes que caminaven de castell en castell, portant històries d'amor, de guerra i de tragèdia. Històries que es cantaven a la llum del foc, mentre la nit avançava suaument. Una d'aquestes històries ve del Rosselló, terra antiga que toca Catalunya i al Narbonès. És una història d'amor cortès, però també de gelosia, de venjança i de mort. La història del trobador Guillem de Cabestany. Guillem era un cavaller molt apreciat en la seva terra. Era agradable de presència, valent en les armes i famós per la seva cortesia. Però sobretot era conegut per les seves cançons. Com a bon trobador, cantava l'amor amb paraules delicades i melodies suaus, capaces d'omplir les sales dels castells de somnis i sospirs. En aquella mateixa comarca hi vivia una dama anomenada Nassaulimonda. Era jove, gentil, alegre i molt bella, però estava casada amb Ramon de Castellrosselló, un senyor molt noble i molt ric, encara que també brau, ferotge i orgullós. Amb el temps, Guillem de Cabestany es va enamorar de la dama. Per ella componia versos i cançons. I la dama, escoltant aquelles paraules plenes de tendresa, també va acabar estimant-lo, més que res al món. Però dins d'un castell, els secrets no duren gaire. Algú va parlar, i la notícia va arribar a Ramon de Castellrosselló. Ell, que era un home irat i gelós, va començar a investigar el que passava, fins que va saber que era veritat. Des d'aquell moment va fer vigilar la seva esposa i va esperar. Un dia va trobar Guillem de Cabestany passejant amb poca companyia pels camins del seu domini. El va seguir en silenci i quan va tenir l'ocasió, el va atacar. Allà mateix, lluny de mirades, el va matar. Després va ordenar que li traguessin el cor del cos i que li tallessin el cap. Va fer portar el cor al seu castell i també el cap. A la cuina va manar que rostissin el cor amb pebre, com si fos una vianda delicada. Quan el plat va ser a punt, el va fer servir a la seva esposa. La dama va menjar sense sospitar res. Quan va acabar, Ramon li va preguntar amb veu tranquil·la: «Sabeu què és això que heu menjat?» I ella va respondre: «No, però era una vianda molt bona i saborosa». Aleshores ell li va dir la veritat. Era el cor de Guillem de Cabestany. I perquè ho cregués encara més, va fer portar el cap davant d'ella. Quan la dama ho va veure i ho va sentir,
Va perdre la vista i l'oïda per un instant. Quan va tornar en si, va pronunciar unes paraules que la història ha recordat durant segles. Senhor ben movetsitat, si bon mangiar, che jamais non mangerai d'altre. Senyor, m'heu donat tan bona menja que mai més no en menjaré d'altra. En sentir això, Ramon, furiós, va córrer amb l'espasa a la mà per matar-la. Però la dama va córrer cap a un balcó del castell i abans que ell pogués aturar-la, es va deixar caure al buit. Així va morir. Senhor ben movetsitat, si bon menjar que jamais no mangerai d'altre. La notícia es va escampar ràpidament pel Rosselló i per tota Catalunya. Arreu es parlava de la mort de Guillem de Cabestany i de la dama, i del terrible crim de Ramon de Castell-Rosselló. La tristesa es va estendre per totes les comarques. Finalment, la queixa va arribar fins al rei d'Aragó, que era senyor de tots dos. El rei va venir a Perpinyà. Va fer presentar Ramon de Castell-Rosselló davant seu. El va fer detenir. Li va prendre tots els castells i va ordenar destruir-los. També li va prendre totes les seves possessions i el va fer tancar a la presó. Després va ordenar portar els cossos de Guillem de Cabestany i de la dama a Perpinyà. Allà es va aixecar un monument davant la porta de l'església, on es va representar la manera com havien mort. I el rei va ordenar que cada any cavallers i dames del Rosselló en fessin memòria. Pel que fa a Ramon de Castell-Rosselló, va morir a la presó del rei. I així, entre cançons antigues i històries murmurades pels trobadors, ha arribat fins avui aquesta tràgica història d'amor. La història de Guillem de Cabestany. La llegenda del cor menjat. Potser, si la nit és prou silenciosa, encara hi ha qui diu que el vent la recorda.
Signor ben m'avetitat si buon mangiare che jamais non mangiare